Els propers minuts el que farem serà parlar d'empoderament, empoderament femení. Ho farem des de dues vessants, des de la visió d'una dona que s'encarrega de donar suport a d'altres dones per aconseguir sentir-se valorades i realitzades, i des de l'altra banda, de la dona que aquest tipus de formació i acompanyament li ha servit per encarar els seus reptes i metes professionals. Ens aturem als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Recasens. Adrià, bona tarda, bon dijous. Bona tarda, Edu. Escolta, empoderament femení. I em penso que estàs molt ben acompanyat ara mateix als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona perquè ens expliqui com funciona tot això de donar aquestes guies, aquestes pautes per poder adoptar aquestes actituds, no?, i aconseguir les fites que una, en aquest cas, es proposa o li passen pel cap. I tant, doncs saludem a la nostra convidada, és la Fontcal de Cots, és coach en talent i lideratge femení. Molt bona tarda, benvinguda al carrer Major. Molt bona tarda. Que, com dèiem, doncs, et dediques, no?, a fer aquest acompanyament a dones i ajudar-les, doncs, a aconseguir a seguir les seves metes, els seus camins i a creure en si mateixes i a descobrir, doncs, les seves capacitats. Sí, així és. Per mi és molt important, sobretot, el fet de que un pugui creure en un mateix, perquè a la vida, moltes vegades, ens proposem reptes, ens proposem objectius, però moltes vegades no els aconseguim i això desencadena, doncs, amb què ens postrem, amb què ens baixa l'autoestima i amb el qual fa que també no ens sentim valorats, no? Llavors, per mi, un primer pas, sobretot, és el creure en un mateix. Si et sembla, abans de tot, i per seguir continuant i conèixer el teu cas concret i que els nostres oients et coneguin una mica, explica'ns una mica la teva trajectòria, el teu cas personal, que et va portar, doncs, a voler-te dedicar en aquest sentit, en aquest tipus de formació. Doncs mira, la meva història ve des de quan era petita, perquè al final tots els casos sempre esdeveneixen des de quan ets petit, no? Jo quan era petita, a mi se'm donava molt bé escriure, m'agradava molt escriure contes, i el que feia sempre els llegia als companys de classe. Llavors un dia vaig arribar a casa i els vaig dir als meus pares: papa, mama, que jo vull ser escriptora. Clar, els pares, com tots els pares, sempre volen el millor pels seus fills. I el primer que em van dir va ser: doncs mira, siguis el que vulguis, però dedica't a algo que et garanteixi que et pots guanyar la vida. Llavors, clar, jo allà en aquell moment doncs sí que vaig prendre la decisió de dir: doncs estudiaré algo que realment em garanteixi que em pugui guanyar la vida. I això no vol dir que, evidentment, un escriptor no es pugui guanyar la vida. De fet, tenim escriptors reconeguts que es guanyen molt bé la vida, però jo en aquell moment, doncs, no m'ho vaig creure. I em vaig dedicar a estudiar amb la finalitat de que pogués trobar una feina que realment em garantís guanyar-me el pa, no?, com es diu. Què va passar? Doncs, bueno, que vaig enfocar-me més en tenir una feina que no en descobrir qui era realment jo. Vaig estudiar, vaig assumir diferents posicions de responsabilitat a diferents empreses, però sempre m'acaba passant el mateix, que al final no m'acabava de sentir del tot plena, no em sentia valorada i em frustrava. Jo, o sigui, no és que estigués malament, però hi havia una part de mi que deia: és que això no és realment el que jo vull, el que jo he vingut a fer. I al final, doncs, va ser que, bueno, va aparèixer a la meva vida el coaching. Jo havia provat moltes teràpies, diferents tipus de creixement personal, però ningú no m'havia donat les respostes que em va donar el coaching. Llavors, va ser per casualitat que jo a l'empresa on treballava abans em van contractar un procés de coaching i va ser aquí quan realment vaig dir: uau, el que fa aquesta noia amb mi ho vull fer jo, perquè realment em va ajudar. Sí, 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 moltíssim. Em va ajudar sobretot a trobar respostes de qui era realment jo i quines creences tenia, perquè, bueno, no sé si tu ja ho saps, que tots tenim creences i moltes vegades, doncs, aquestes creences són molt limitants, no? I et sabotegen si no n'ets conscient, perquè al final tot el que no ets conscient és el que al final dirigeix la teva vida, si tu no ho fas conscient. I això va ser el que va dur-me a prendre la decisió de formar-me. Em vaig formar amb coach personal i executiu, em vaig especialitzar en lideratge amb intel·ligència emocional. Però jo seguia la meva feina perquè, la veritat, estava bé. Estava a la meva zona de confort, no?, el que diem, no?, que és allò: estàs allí, ho controles tot, tens una bona qualitat de vida. Jo no donava el pas. Vaig començar a fer petites coses, però jo seguia la meva feina.
fins que, bueno, suposo que ja ho devia tenir tant, que ja ho estava demanant, que al final, doncs, dos setmanes abans just del confinament, va ser quan realment vaig prendre la decisió de doncs, donar aquest pas i llançar-me, perquè era o ara o mai. Uh-huh. No, a vegades és allò, no? Que tenim molt doncs, focalitzat a vegades el cos, però la ment a vegades no parem tanta atenció també, que és molt important doncs, a controlar les emocions i en aquest sentit doncs, també tindre cura de la ment. Hem dit que volíem parlar d'empoderament femení. És un concepte, és una realitat que cada vegada se'n parla més, a vegades en determinades dates i no prou com caldria. Quina importància té? Doncs mira, la importància que té és que l'empoderament femení és que les dones, a la nostra cultura sobretot, ens han educat molt com a dona que ha de cuidar, que ha de ser la que no ha de destacar, que sempre ha de quedar en un segon pla. I tot i que s'ha avançat molt des de llavors, perquè s'ha de dir que s'han fet grans avanços, encara hi ha un remanent. Encara hi ha dones que tenen por a destacar, que assumeixen totes les responsabilitats, tant les de casa, o sigui les domèstiques, la de la cura dels fills, i també assumeixen també les responsabilitats de la feina. Què passa? Que quan, sobretot les que són mares, normalment han de prendre una decisió. No poden assumir certes posicions a la feina perquè arriba un punt en què han de prendre una decisió entre fer-se càrrec dels seus fills o tenir aquest èxit professional. No? Entre cometes direm èxit professional perquè aquí també hi hauria molt a dir. Què passa? Doncs moltes vegades hi ha moltes creences, sobretot amb el tema doncs, que no, o bé que no et sents suficientment preparada, que tens por a destacar, que tens molta por al que diran, a sentir-te jutjada. I sí que és veritat que, com he dit abans, s'han fet molts avanços, però encara es veu molt que estem dins d'una societat que està establerta dins d'un rol molt patriarcal que no solament afecta les dones. Jo m'he dedicat més amb el tema d'empoderament femení perquè sí que és veritat que com a dona m'hi sento molt més identificada i també per la meva història també. Però també està vist que també està afectant els homes, l'únic que pot ser des d'un altre vessant. El sistema patriarcal el que fa és que està muntat des d'una vessant molt masculina en el sentit, i ojo aquí perquè de vegades he tingut alguna polèmica, no estic estigmatitzant els homes per a res, això que quedi molt clar, per a res. No, però sí que és veritat que és molt des d'una visió molt d'ambició, molt de competitivitat, segons en quins sectors hi ha molt machisme i a la dona sempre se la deixa en un segon pla i no se la limita des d'una manera. No? I la dona també s'ho creu, perquè això també ho he viscut jo. Llavors, clar, jo vaig enfocar-me molt en el tema de l'empoderament femení perquè és una manera en què la dona, donar-li aquesta capacitat, aquesta veu que realment té, que tots tenim talent i que pugui realment adonar-se que ella també pot brillar i que també pot aportar aquest valor, perquè tots tenim un valor a aportar, no estem aquí solament uns quants privilegiats, i que s'ho cregui des d'una visió no de competició amb l'home, sinó des d'una visió de que realment home i dona poden, si s'ajunten i es coordinen, pot ser un èxit garantit, no? Tant a l'empresa com a la vida personal. Al final és una lluita, no? Doncs contra doncs, aquest llegat històric de, com dèiem, doncs, de l'educació, de la societat en què tenim i, com deies, també del que els altres esperen d'un mateix. Abans explicaves que vas decidir donar aquest pas, no? De passar d'un cantó a un altre. Com ho valores ara després d'aquests anys, doncs, poder-te dedicar a ajudar que altres dones doncs, puguin sortir de situacions com la que comentaves? Doncs mira, la veritat és que em sento molt contenta. He de dir que ha sigut no ha sigut un camí fàcil, ho dic perquè, a veure, la vida no és de color rosa, però estic molt contenta perquè, primer, m'ha permès molt créixer com a persona, molt més que en d'altres moments de la meva vida. M'ha permès conèixer-me encara més i, sobretot, em sento ara mateix molt realitzada perquè disfruto del que faig. Disfruto també veient com gràcies a la meva feina d'altres persones surten endavant i creixen i assoleixen els seus objectius, que al final és del que es tracta.
I per a mi ha sigut com un canvi, un gran canvi de vida, perquè és un canvi de mentalitat, de passar de treballar com a assalariada a una gran empresa a passar com a emprenedora. I això estic parlant perquè també la meva família mai ha vingut cap emprenedor. O sigui que he trencat bastant tots els esquemes. I per a mi, la veritat és que ara mateix em sento super agraïda per haver-ho fet. Uh-huh. Doncs mira, si et sembla, anem a saludar la següent convidada perquè també així podrem tindre la visió de l'experiència, doncs precisament, no? d'una de les persones, d'una de les dones doncs, que ha pogut gaudir de la formació que ens estàs explicant. Ella sí. És la Marta Renyé, actualment és actriu i pallassa i que avui ens acompanya. Molt bona tarda, Marta. Si et sembla, explica'ns en el teu cas, no ara estàvem escoltant la Fontcal de la seva experiència, quina és la teva amb aquest tipus de formació? L'any passat vas poder formar part d'aquests tipus de cursos. Sí, doncs mira, jo l'any passat va arribar una mica per casualitat que em vaig topar, vaig trobar la Fontcal de per les xarxes i estava en un moment d'aquests que no saps molt bé què fer, que tens moltes coses i jo estic molt contenta amb el que faig, amb el que em dedico. Però bueno, sí que és veritat que té molta part d'exposició i hi ha moments que el que comentava ara la Fontcalda, no? que fa cosa com donar un pas més endavant, de brillar, de destacar i tal, i vaig pensar que això m'ajudaria. I evidentment doncs, vaig fer el curs de la Fontcalda i la veritat que em va ajudar molt en aquest aspecte, a saber una miqueta no cohibir-se una mateixa, no? Perquè moltes vegades ens posem trampes nosaltres mateixes i mateixos per no evolucionar o perquè et fa com a cosa i, bueno, a través del seu curs vaig trobar com unes eines que m'han ajudat a prendre determinades decisions per tirar endavant cap on vull anar, no? I això em sembla que és molt important. Fontcalda, quin tipus de perfils acostumes a trobar-te? Quins tipus de circumstàncies, de dubtes, de pors? Doncs, mira, normalment els tipus de perfils que em trobo són persones que no saben el que volen, que saben que necessiten un canvi, però que no saben cap on volen anar. Persones que, a lo millor, volen fer un canvi de feina, però no s'atreveixen a donar el pas perquè no se senten del tot preparades. I també persones que volen fer també un canvi de vida, un canvi de vida com el que vaig fer jo, no? Que al final és... estàs treballant a un lloc com a assalariat i vols emprendre i, a veure, és un gran pas, les coses com siguin. Llavors, també, aquest tipus de persones també me venen. I, sobretot, persones també, com deia la Marta, no? El fet d'exposar-te. No? Hi ha persones que tenen molta por, molta vergonya a parlar en públic. M'hi trobo molt, sembla que no, però la por a parlar en públic està molt extesa. I el fet d'exposar-te, perquè quan parles en públic estàs exposant-te a tu mateix i hi ha una gran por. I sobretot, doncs, aquest tipus de perfils també me'ls trobo, sí. Marta, abans parlaves que de vegades ens frenem nosaltres mateixos, no? Ens posem esculls a l'hora de demanar aquesta ajuda o a l'hora de poder fer aquest salt potser en un camp que ens és desconegut. Què et va impulsar a tu? Quin va ser el detonant per dir, mira, a mi la Fontcalda em pot ajudar? Doncs el de tot va ser la primera trucada, perquè ella oferia, quan contactes amb ella, una primera trucada, no? I jo amb aquella trucada ja vaig al·lucinar bastant perquè és lo típic, no? Que dius, no, jo vull fer tal cosa, no? Doncs, en el meu cas, per exemple, un nou espectacle. I llavors la Fontcalda, no? Doncs, amb les seves maneres de treballar, és, bueno, molt bé, i quan ho vols fer això? I com ho vols fer? Llavors, clar... te vas donant compte de que tu mateixa, en aquest cas jo, m'anava com dient, bueno, més endavant, no? O potser quan tingui els diners i el pressupost, llavors ja ho faré. O potser m'espero a què tal. I al final te n'adones que són excuses que una mateixa et vas posant per fer una cosa que t'agrada però que et suposa sortir de la teva zona de confort. Llavors, per mi, aquesta primera trucada amb ella va ser molt reveladora. Ella em va fer adonar-me de com jo mateixa m'estava posant els pals a les rodes i posar-li nom, no? I això també és molt important. Fontcalda, no sé si això és comú en la majoria de persones, en aquest cas doncs, de dones, que s'adrecen a tu buscant doncs, això, aquest impuls per poder deixar enrere aquests temors. Sí, sí, sí. Normalment el que em trobo és són persones que els hi... falta aquesta petita empenta, no? Això que és aquesta falta de confiança que hi ha, que al final és falta de confiança, i que quan realment tenen aquest acompanyament, perquè jo sempre ho dic,
quan realment vols deixar enrere aquestes pors, necessites fer passar l'acció. Si no, molta teoria, pots fer molts cursos i molta teoria, però al final has de passar l'acció. Llavors, quan passes a l'acció és quan realment, encara que tinguis por, és quan realment agafes aquesta confiança en tu mateix. Per tant, la importància de primer reconèixer que tenim un problema, aquest és el primer pas. Segon, doncs, no tindre por a demanar ajuda si nosaltres mateixos no podem desencallar la situació. Fontcalda, en aquest sentit, tens ara mateix un curs Empodera la teva feminitat i, d'altra banda, el programa Dona Valenta creu en el teu talent únic. Explica'ns una mica en detall la diferència d'un i l'altre i a qui va dirigit. Mira, el curs aquest de cicle Empodera la teva feminitat és un cicle de 5 dies, que són 5 classes diferents, són classes d'una hora. És un cicle que vaig fer en el seu primer moment online i en directe amb mi mateixa, però que ara ja l'estic oferint de manera que el poden adquirir en qualsevol moment i que el poden fer al seu ritme. I és un curs que va dirigit a qualsevol tipus de dona que vulgui realment sobretot transformar aquestes creences que tots tenim, que al final no solament són creences típiques de dones, que també n'hi ha, sinó també creences comuns que tots ens podem trobar. Però sobretot també on també dono moltes eines per aprendre a dir que no amb assertivitat, per trobar eines també per com descobrir els teus talents, com pots crear aquesta visió que realment et motivi, t'impulsi a anar cap endavant, que al final una de les coses també que m'he trobat molt és que tots tenim pors, al final la por sempre hi és, però el que realment et motiva a donar el pas és quan tens una visió que realment dius és això el que vull i vaig cap allà. I em puc trobar molts reptes, però igualment ho faré. I després també, sobretot, el prendre consciència en quin punt estàs i com poder transformar-ho. Aquest curs és un cicle de 5 dies i va dirigit a aquestes dones que vulguin estar a empoderar aquesta dona que realment les ajudi a descobrir quina és la dona que realment hi ha en elles. I després el programa Dona Valenta, creu en el teu talent únic, és un programa que és de 6 setmanes. És un programa on jo faig un acompanyament, és un programa grupal dirigit a dones, que realment volen donar aquest pas, però volen un acompanyament personalitzat, perquè a vegades el que passa és això, que vols donar aquest pas, però falta aquest impuls i si no tens algú que t'acompanya... Doncs costa més. Costa més. Com podem fer per contactar, ràpidament? Doncs mira, em poden contactar a través del meu Instagram, fontcaldacots_coach, o a través de la meva pàgina web, www.fontcaldacots.com, i si no, a través del meu LinkedIn també em podran trobar com a fontcaldacots_coach. T'agraïm moltíssim, Fontcalda, que hagis compartit aquesta estoneta avui en directe amb tots nosaltres. Hem pres nota, aquí molts consells que hem donat, en tot cas, per qualsevol dubte, compartirem també a través dels nostres canals, a través d'internet, les vies perquè tan sols amb un clic es puguin adreçar aquests oients que ho desitgin cap a tu. I agraïm moltíssim també a la Marta Renyer, que ens hagi explicat el seu testimoni. Marta, esperem que vagi molt bé aquest espectacle. Mira, t'emplacem un altre dia a seguir parlant. Perfecte. Gràcies, Marta. Que vagi molt bé. Molt agraïts, que vagi molt bé. A reveure. Gràcies també a l'Adrià Requesens.